Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui vinc a fer un vídeo sobre els connectors del català. Els connectors són aquelles paraules que utilitzem, com indica el seu nom, per connectar idees, pensaments, arguments, per tal de donar un sentit a tot allò que estem dient, d'acord? I el que passa és que a mi no m'agraden gens les llistes de vocabulari i les llistes de paraules. Trobo que així no s'aprèn bé una llengua, sinó que s'ha d'aprendre en context. I per això he decidit fer un vídeo parlant d'un tema, d'acord? Un monòleg, i utilitzar molts connectors i cada cop que en digui un, assenyalar-lo en pantalla per tal que us hi pugueu fixar i també us donaré, òbviament, la traducció en castellà i en anglès perquè no quedi dubte de què vol dir. I a part, com sempre, hi haurà els subtítols en català, castellà i anglès. Vull deixar clar que l'objectiu principal d'aquest vídeo és l'aprenentatge del català i, en aquest cas concret, de l'ús dels connectors del català, tot i que també espero, òbviament, que el que digui us sembli interessant, però amb això el que vull dir és que no m'he dedicat a fer recerca sobre el tema i tampoc sóc un expert sobre el tema. Això vol dir que si realment us interessa aquest àmbit del qual parlaré, doncs és millor que aneu a obtenir dades més fiables, no? Potser a un altre tipus de font que no pas aquesta. I el tema del qual parlaré avui són les xarxes socials i l'impacte que tenen en les nostres vides. També vull deixar clar que això és la meva opinió personal i que podeu estar-hi o no d'acord i que es pot discutir perfectament als comentaris d'aquest vídeo sense problema, sempre i quan sigui de manera respectuosa. Així doncs, comencem. Les xarxes socials són una eina tecnològica que hem creat els humans en les últimes dècades i que en els últims anys han pres una rellevància cabdal en el nostre món i que s'han extès com l'aigua, com diem aquí. Ens ofereixen unes possibilitats d'interacció social fins ara mai vistes, i aquí rau el secret del seu èxit. Totes aquestes xarxes, però, estan molt ben dissenyades per tal de fer-nos-hi addictes, per tal que tinguem la necessitat constant de seguir-hi entrant i seguir-les utilitzant, i per molt que vulguem, no ens hi podem resistir. Fins i tot sent conscients d'aquest fenomen, sent conscients del fet que perdem moltíssim temps a les xarxes socials i que no parem de veure vídeos inútils i anuncis de coses que no ens interessen, tot i així seguim entrant-hi i entrant-hi a buscar la nostra petita dosi de droga diària. Instagram penso que és un dels millors exemples per entendre com funcionen aquestes xarxes socials i com ens afecten en el nostre comportament. Instagram és una plataforma on constantment hi veiem els highlights o els millors moments de la vida de la gent, de persones que coneixem i fins i tot de persones que no coneixem però que seguim perquè ens interessen per algun motiu o altre. Totes aquestes imatges i vídeos en forma de stories i de post, tal com es diuen a Instagram, que veiem quan obrim l'aplicació, molts cops estan retocats, per exemple amb filtres, o fins i tot si no estan retocats, doncs estan muntats, no? S'han preparat especialment per penjar-los a Instagram. I això té un nom, és el postureig. Òbviament aquesta paraula no és una paraula que pugueu trobar al diccionari, però és una paraula que s'utilitza molt, que s'ha posat de moda, i que es refereix a aquesta acció de fer una cosa pel sol fet de poder-la publicar a una xarxa social i que la vegin altres persones. És a dir, una cosa que tu no faries si no la poguessis compartir per internet. Per exemple, és molt típic un sopar o una festa on la gent amb prou feines parla i tothom està amb el mòbil i de cop algú diu «fem-nos una selfie» i de cop tothom somrient i rient i mirant a la foto, fent ganyotes i altres tonteries per demostrar com de bé s'ho estan passant. També pot ser que tinguis l'habitació feta un desastre, però que just abans de penjar l'story del dia, l'story de rigor, perquè no sembli que ja no estàs a les xarxes socials, doncs la deixis ben endreçadeta perquè tothom vegi com d'ordenat i polit ets. I fins i tot jo he vist gent posar-se en situacions perilloses o fins i tot fer-se mal per tal d'intentar fer una foto guai. Degut a tot aquest input d'imatges i de vídeos que rebem constantment dels highlights o dels millors moments de la vida d'altra gent, nosaltres inevitablement ho comparem amb la nostra vida. Jo crec que és inevitable, per molt que sapiguem que hi ha filtres per allà al mig i que potser no és tan màgic com sembla, inevitablement compares la situació que veus a Instagram amb la teva.
I com que, òbviament, el que estàs veient a Instagram el 90% de les vegades és fals, o fins i tot si no és fals, és només un petit moment de tot el dia de la persona en qüestió que ha pujat aquella història o aquell post, doncs, òbviament, no és representatiu, no és una vida real, això, i per tant, quan ho compares amb la teva vida, doncs t'adones que no estàs vivint aquesta vida de somni que veus a Instagram, i molts cops jo crec que inconscientment això ja ens fa sentir malament. L'altre problema de xarxes com Instagram o YouTube és la quantitat de temps que hi dediquem i que hi gastem realment. Pot ser que part del temps que hi dediquem realment sigui útil, que estiguem parlant amb algú, que estiguem creant contingut o consumint contingut interessant, però, siguem sincers, perdem molt de temps en aquestes xarxes. A YouTube els vídeos es reprodueixen un darrere l'altre i acabes veient no sé quina persona de l'altra punta del món fent qualsevol tonteria o vídeos de gats caient a l'aigua. El nostre cervell té molta tendència a acomodar-se i a buscar els resultats fàcils amb poc esforç i amb poca feina. I precisament aquestes xarxes socials ens ofereixen una recompensa altíssima, és a dir, podem accedir al que vulguem, podem viatjar a través d'aquests vídeos i posts, podem veure paisatges genials, perfectes, podem veure models amb cossos perfectes, podem buscar qualsevol cosa que ens interessi, no? Per tant, obtenim una gran recompensa amb poquíssim esforç. Només hem d'entrar a l'aplicació, obrir la pestanya i clicar el vídeo o el post que ens interessi i ja ho tenim. I a més n'hi ha moltíssim, mai s'acaba tot el contingut que hi ha penjat. I per tant, per això jo crec que hi dediquem tant de temps. Podem accedir al que sigui sense ni tan sols haver-nos d'aixecar del sofà. I això fa que cada cop obtenim més amb menys esforç. I el nostre cervell s'hi acostuma i li encanta. Això també fa, per altra banda, que el món real cada cop ens sembli més insípid i avorrit. Òbviament, aquestes xarxes socials estan buscant constantment la manera de captar més i més la nostra atenció, per començar perquè es fan la competència entre elles i segon perquè com més audiència tinguin, doncs més diners hi guanyen. Això és així, com més estona nosaltres estiguem utilitzant les seves xarxes, més diners hi guanyen, sobretot a través de la publicitat. Val a dir, però, que no només els propietaris, diguéssim, de les xarxes socials hi guanyen diners, sinó que els creadors de contingut també hi poden guanyar una certa quantitat de diners en funció dels seguidors que en tinguin. Algú amb una gran audiència pot guanyar molts diners, com ja sabeu, tant a YouTube com a Instagram. I això ens porta a l'últim punt del qual volia parlar, sobre les xarxes socials. Fins ara he estat parlant d'aspectes negatius d'aquestes, però no obstant crec que també és important donar-los el valor que tenen perquè ens han ofert un món de possibilitats i realment han obert la porta a molts tipus de projectes i altres empreses que han tingut un gran impacte i que realment aporten molt de valor a la societat i a individus en concret. Les xarxes socials ens permeten mantenir el contacte amb gent que viu molt lluny, familiars, amics, coneguts, cosa que seria impossible si no fos per aquestes noves tecnologies, i fins i tot ens permet conèixer gent de l'altra punta del món sense haver-hi de viatjar i tenir accés a cultures que no podríem conèixer si no fos a través d'aquest mitjà. També permet el desenvolupament de nous tipus de projectes, com per exemple aquest projecte mateix de Català Natural. No m'hauria plantejat mai fer-lo si no fos a través d'eines com YouTube o Instagram. Fa 20 anys crec que una persona sola no hauria pogut fer el que estic fent jo ara i, com jo, tants altres projectes superinteressants que hi ha per internet. Finalment, també sé que hi ha molts artistes i fins i tot atletes que a través de publicar el seu contingut a les xarxes socials en poden viure i donar-li més visibilitat i que el que fan arribi a més gent, cosa que també trobo que està molt bé. Per tant, no tot és tan blanc o negre, com sempre hi ha una gamma de grisos, una àmplia gamma de grisos, i hem de saber trobar l'equilibri. Tot i que les xarxes socials ens poden aportar molt de valor, també ens poden fer molt de mal psicològicament, fins i tot sense ser-ne conscients del tot. Està clar que les xarxes socials han arribat per quedar-se i que haurem d'aprendre a conviure amb elles de la manera més sana possible. En definitiva, hem creat un monstre que realment no podem controlar i que ningú sap com evolucionarà, però tot i així té molts avantatges i els hem de saber aprofitar. Així doncs, utilitzeu-les, però amb cura. I bé, això ha estat tot. Fins aquí el vídeo d'avui.
Espero que, per una part, us hagi semblat interessant el que hagi dit. Deixeu als comentaris què en penseu de tot aquest tema de les xarxes socials. I, per altra banda, espero que us hagi servit per aprendre millor els connectors del català i també a la resta de vocabulari que he anat utilitzant. Com sempre, mireu el vídeo amb els subtítols en català i només canvieu-los si no enteneu alguna paraula o alguna expressió, ja que així feu l'esforç d'intentar entendre el que estic dient només en català. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si és així, deixeu un like, subscriviu-vos si no ho esteu i ens veiem a la propera. Apa! Ciao!